El passat 9 d'octubre vaig aconseguir una fita mai vista. Vaig aconseguir que blavers i pancatalanistes uniren forces en contra d'un enemic comú. Quin enemic? El pancastellanisme centralista? No. Jo vaig publicar un vídeo on assenyalava la celebració anual de la conquesta de València per Jaume I com el blanquejament dels actes violents d'un monarca medieval i les seues elits. Vaig rebre molts m'agrada i comentaris a favor, però també molts en contra. Molts d'estos últims m'acusaven de posar-me del costat del bàndol musulmà, com si només hi haguera isos dos bàndols, i criticar a un d'ells implicarà donar suport a l'altre, la típica falsa dicotomia. Però al vídeo parlava de Jaume I com un rei més, és a dir, un individu que imposà la seva autoritat de manera violenta sobre la població d'un territori. No el denunciava com a un mal rei, el denunciava com a rei. Fi, els bons reis no existissin, ni al cristianisme ni a l'islam. Com dia Proudhon, ni tan sols el virtuosisme legitima l'autoritat del monarca. L'única diferència entre defendre a un autòcrata com Jaume I i fer el mateix en Felip V és la suposada però errònia conveniència d'honorar els dogmes d'un discurs nacionalista concret. Ara bé, quan els reaccionaris dels comentaris trauen dos comodins: presentisme i autoodi. Me critiquen per analitzar el passat des de la moral actual. Segons ells, tot xui moral de les accions violentes del passat ha prescrit. Com si les persones, tant cristians com musulmans, que visqueren baix la tirania dels senyors feudals, convalidaren moralment l'opressió que patien. Llavors tampoc podem jutjar els actes dels dictadors del segle XX sense caure en el presentisme, no? Fent ells mateixos un exercici de presentisme, fan una pirueta quàdruple i reconfiguren el personatge de l'autòcrata medieval com a un aliat, passant a assenyalar-me a mi com a traïdor. Autoodi és glorificar l'element antisocial que molt probablement va oprimir els seus avantpassats. El verdader traïdor és qui es posa del costat de l'opressor encara que siga per pura ignorància. Editant el vídeo, m'he adonat que li falta una conclusió. Crec que reivindicar la identitat valenciana des del blanquejament de les elits que han controlat coactivament la nostra història és un error. La identitat etnocultural, com a part indissoluble de l'individu, es legitima sola. No li calen reis. O fem l'esforç de distingir el bé del mal en aquesta història, o mos limitem a ser un altre nacionalisme minoritari més, jugant en les mateixes normes que els estats-nació que el marginen, és a dir, jugant a perdre.